a nivell genèric, 3 grans objectius ens podríem marcar. El número 1, per mi, jo crec que la temporada vinent hem d'acabar amb un major nivell de satisfacció de tots els nostres esportistes i totes les famílies que estan envoltant amb tots aquests esportistes. Crec que hem de pujar el nivell de satisfacció de tots els nostres equips. I per fer això venen en conseqüència, per mi, 2 objectius més. Un segon objectiu molt clar és la millora tècnica, tàctica i emocional dels nostres tècnics, que per això serà necessari l'ajuda i col·laboració de persones externes, amb metodologia i maneres de treballar, i també mitjançant ajudes externes per fer activitats amb els nostres esportistes. I una conseqüència que va lligada amb tot això, que seria un tercer objectiu competitivament, mantenir algun dels nivells que tenim nosaltres actualment, que sent una escola-club o club-escola estar en algun dels nivells que estem nosaltres contra els millors equips de Catalunya és molt difícil i mantenir això és molt difícil. Un objectiu seria aquest, competitivament. Un altre, que va tot lligat amb competició, seria recuperar alguna d'aquestes competicions que ens ha estat costant més mantenir. I aquesta consecució esportiva tindria que anar amb els nostres sèniors, on s'hauria de veure reflexat tot aquest treball que volem fer dia a dia, no? I crec que els nostres sèniors són i han de ser i seguir sent l'exemple que volem per tots els nostres esportistes com a resultat.